Bé, bon vespre. Com ja saben, cada curs la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques del Centre de Lectura organitzem un cicle sobre pau i drets humans, que aquesta conferència, la que farem la setmana vinent, sobre Monsenyor Òscar Romero avui i sobre la realitat de Guatemala o una altra realitat, formen part d'aquest cicle. Aquest cicle s'explica en una entitat cultural com la nostra per dues raons. La primera és perquè ens hem empaltat una mica amb l'associació Josep Vidal i Lletja, que com ja saben se lliura en aquesta casa de manera tradicional, el premi que va dotar el Josep Vidal i Lletja, que enguany es diu Premi Liesel i Josep Vidal. Enguany tenim que donar la notícia, era gran, ens ha deixat la Liesel, i bueno, doncs era una persona que fins gairebé a l'últim moment doncs venia cada any a fer el lliurament de premis, els dos últims anys no ho va poder fer per raons d'edat, i sapigueu doncs que s'ha produït la seva mort. Bé, aquesta és la primera raó. I la segona raó és que nosaltres entenem la cultura com el coneixement del que ens és proper i del que ens és llunyà en la distància, però proper en el que és els sentiments i les virtuts i les qualitats com a persones, i per tant és bo no centrar-se en una cultura humanística, sinó també conèixer els problemes i els debats que es produeixen en el món actual. Entre altres coses, perquè quan es reclama solidaritat, sovint la solidaritat es genera a partir d'imatges frapants, esdeveniments que la premsa o els mitjans de comunicació fan aflorar, i un cop deixem de veure aquestes imatges frapants i deixem de veure a la premsa, a la televisió, etc., conflictes o situacions de violació de drets, etc., ens oblidem. I en aquesta casa creiem que el coneixement també és una eina que va a favor de la solidaritat i a favor de combats que són justos. El conèixer la realitat de problemes i de conflictes i aprofundint-los pot permetre mantenir una situació de col·laboració, de treball, de combat, de solidaritat. I per tant, pretenem modestament des d'aquesta entitat doncs fer aquest paper. No és un paper. Ara ens trobem, per exemple, que aquí a Reus hi ha hagut una acollida de refugiats, hi ha, no sé, unes persones que estan acollides, hi ha un programa, etc. Doncs nosaltres el que no farem és ni oferir cases, ni oferir lots de menjar, ni coses d'aquestes, però si aquesta gent fa un temps que estan aquí assentades, sí que ens oferirem, doncs, perquè coneguin la realitat de la societat on estan. Els hi plantejarem fer un petit seminari on persones de la casa, que són persones que tenen coneixement de la nostra història, de la nostra realitat, puguem debatre amb ells, fer-los alguna visita cultural a la ciutat. Aquest paper nosaltres el volem fer, i per això creiem que té sentit que una entitat com la nostra tiri endavant un cicle de pau i drets humans. Avui a més tenim gent que ens és propera, com és en Francesc Chamar, que ja ha parlat a la nostra entitat, i a més doncs és premi Josep Vidal i Lletja, que també doncs és un element a destacar, i és membre actiu i puntal del comitè de solidaritat Òscar Romero. Per tant, pot parlar-nos amb coneixement de causa d'aquesta persona assassinada, i que doncs no seré jo qui faci ara cap explicació. I a més tenim amb nosaltres, tenia que venir el Francesc Xavier Rius, però se li mor un familiar i no ha pogut venir, i ens ha portat a una persona que es diu Jim Scott, que a més de dir-se Scott és escocès, i que a més de ser escocès doncs parla perfectament el català, i per tant doncs és una persona idònia doncs per parlar-nos també d'aquest personatge que avui volem glossar. Jo no us diré
més coses, que parleu bé el català perquè hem pogut conversar, i li deixo la responsabilitat de presentar-nos una mica al Francesc Llamart. I per no estendre'm més, doncs us dono la paraula i doncs... Bona tarda a tots i totes, veritat. Amb molta satisfacció hem acceptat la invitació que ens ha fet el Centre de Lectura a través del nostre company que ens acaba de presentar per parlar d'una cosa que els dos que estem aquí naturalment pues, la valorem molt i l'estimem molt, i parlar d'aquest tema tant ell com jo pues, ens dona una satisfacció que hi hagi gent que estigui interessada en la mateixa qüestió que nosaltres estem interessats, que té una relació molt, molt clara amb la defensa dels drets humans, perquè aquesta, el nostre Quim Bassora, que és tan persona tan motivada per la defensa dels drets humans, per aquesta raó ens ha invitat a nosaltres, perquè com veureu el que volem fer és a través d'aquest altre personatge que coneixeu sobradament vosaltres. Òscar Romero ha sigut un gran defensor dels drets humans, tan bon defensor que ha donat la vida, veritat, per tant és un testimoni que ens tenen que estimular a tots nosaltres. Per tant, ara començarà el Jim Scott, que és el secretari del comitè Òscar Romero de Tarragona i Reus. És un comitè que està present a les dues ciutats, a Reus i a Tarragona, i que ens farà una mica de recordatori i explicarà una mica el tarannà, diguem-ne, la forma d'actuar que tenim nosaltres per defensar els drets humans des de Reus i Tarragona, per ajudar en el que nosaltres podem de Centroamèrica. Per tant, ell prendrà primer la paraula, tractarà el tema aquest, com funcionem nosaltres, quin és l'esperit, que és el que ens motiva, que és el característic que ens fa treballar, i després la segona part parlaré una mica més, diguem-li, de la figura d'Òscar Romero, llegirem alguns textos breus del seu pensament perquè caiguem en la compte de com l'Òscar Romero va fer un gran paper en aquesta petita república centroamericana que és El Salvador. És una, la més petita de les repúbliques centroamericanes, 6 milions de persones, i com ell realment, això és el que intentaré jo explicar una mica, quina és la situació contextual d'Òscar Romero dintre del seu temps, i podreu comprendre com va actuar, perquè hi havia un context molt dolorós i ell va voler fer-se present com a persona solidària, i a més com a arquebisbe, com a persona creient, volia donar una resposta a totes les injustícies que hi havia en El Salvador. Sabem malauradament que en el món hi ha molta injustícia a molts llocs, jo no sé si pitjor que Salvador, de Sant Salvador, possiblement hi ha llocs a l'Àfrica i altres, però bueno, com som tots persones humanes i molt, molt reduïdes, molt limitades, doncs nosaltres, el comitè, se centra molt sobre Centroamèrica i especialment sobre El Salvador, Hondures i Guatemala. Bé, per tant, ja deixo la meva presentació i li dono la paraula al nostre company Jim Scott. Bé, permeteu-me, abans de donar la paraula al Jim Scott, deixeu-me, per estar tranquil i gaudir de la conferència, dir que el contacte no l'ha fet la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques, sinó que ho han fet a través de la secció de Ciències de l'Educació, i hem sigut una mica, i per sentir-me còmode, doncs ho vull dir també. Jim, teniu la paraula. I moltes gràcies, bona nit a tothom, gràcies per haver vingut, espero que no es decepcionaré amb les coses que explico aquí. El nostre comitè, Òscar Romero, Tarragona i Reus, és més aviat Tirana Petit, una ONG, però jo vaig dir una vegada, i m'ha agradat la meva comparació, que potser estem de segona regional en tamany, però ens agrada pensar que estem a nivell de champions en la feina que fem. Llavors, amb aquesta presumpció, explico una mica. Potser aquí a Tarragona i Reus hi ha un grup central d'uns 40 persones, la minoria de Reus, he fet una mica de mirada a la llista, tenim apuntats 5 dels socis centrals de Reus, els altres la majoria de Tarragona, alguns altres llocs per aquí. Existeixen també altres comitès Òscar Romero, primàriament aquí en l'estat espanyol, Terrassa i Barcelona,
també altres indrets, Múrcia, Madrid, Vigo, Saragossa, Sevilla, Oviedo. Les finalitats nostres tenim apuntats: sensibilitzar la població davant la pobresa i marginació que provoca la injustícia i despertar la solidaritat, promoure projectes de cooperació al desenvolupament que permetin millorar la qualitat de vida de grups amb capacitat de gestionar-les, garantir a infants l'escolaritat amb un programa de beques i ajuts a l'estudi. Això és la teoria. El nostre pressupost, en termes supergenerals, gastem uns 15.000 euros a l'any. Això va dividit més o menys igualment, 5.000 per beques, 5.000 per projectes i 5.000 per el que jo identifico com els CAPS, que és una iniciativa nova nostra que potser de tots m'agrada més, però això no representa que estigui més important que els altres. Dintre d'aquests projectes, el projecte de beques, tenim una sèrie, quasi tot que fem nosaltres està en Amèrica Central. Això no vol dir que no treballem en altre lloc, però els nostres contractes principals estan en Guatemala, Honduras, Nicaragua i en menor grau amb alguns altres racons d'Amèrica Central. El tema de beques, tinc aquí apuntat que tenim beques per grups en diversos llocs de Guatemala, Quiche, Sayacha, San Luis Petén, Huehuetenango, on tenim molta iniciativa últimament, i també un projecte diferent en Managua. Tots aquests anteriors són en escoles, amb grups petits de nens, en la majoria de casos nens de primària i de tant en tant nens de secundari, i en molt menys grau nens d'universitat. El tema inevitable és que els diners que pots gastar amb alguns nens de primària has de gastar moltíssim més per un sol nen o un sol jove a nivell d'universitat. Per conseqüència, nosaltres concentrem els diners que tenim en aquests llocs. Això és el tema del programa de beques. El tema de projectes de cooperació, els dos grans projectes de cooperació que teníem l'any 2007, que és on tinc els detalls apuntats ara, un dels importants era formació integral de la dona indígena. Això era en Guatemala, Departamento de Petén, municipi de San Luis. Això era un projecte de 3.000 euros, finançat en la seva totalitat pel nostre comitè. Un altre aquell any, fons de provisió de grans bàsics, això era en Nicaragua, departament de El Corazo. El cost total del projecte era 5.000 i pico d'euros. Nosaltres, el comitè, vam proporcionar 2.000, l'Ajuntament de Cambrils va proporcionar 1.500 i una entitat local allí amb qui col·laborem, Terra i Vida, ells van proporcionar 1.500 en xifres redones. Nosaltres inevitablement intentem aconseguir diners des dels ajuntaments per aquí. Els tres ajuntaments on treballem i hem tingut èxit són els ajuntaments de Cambrils, que he anomenat, l'ajuntament aquí de Reus i l'ajuntament de Tarragona. Això entra un tema que explicaré, no crec que estic trencant cap secret si ho explico, que és un tema una mica de la professionalització del món de les ONG. Nosaltres hem descobert els últims anys que quan anem a concursar pels diners dels ajuntaments, els ajuntaments tenen tota una sèrie de criteris molt vàlids, que no ens queixem, perquè per dir-ho així són diners estatals, diners d'impostos, diners de tothom, i nosaltres hem de justificar. Però nosaltres trobem a vegades que, com un comitè una mica petit, nosaltres ens costa una mica de lluitar en contra d'algunes de les entitats més grans. No dic cap nom, no recordo tots els noms, però a vegades les entitats més grans tenen la capacitat de fer servir recursos que nosaltres no tenim. I és un tema una mica polèmic, almenys per mi, dintre del comitè,
el tema entre gastar diners en buscar un suport professional i fer-ho nosaltres mateixos. A nivell psicològic, personal, jo estic sempre en favor de fer-ho a nivell personal, però jo reconeixo que l'argument que diu, escolti, si gastes una petita quantitat de diners per llogar a una persona professional per fer aquestes presentacions, per buscar aquestes subvencions, això et pot ajudar molt. Això és un tema, però jo diria que en general una virtut de del nostre comitè és que és més o menys 100% amateur. Amateur no vol dir mal fet, amateur simplement vol dir contribució voluntària, participació voluntària per part d'aquestes 40 persones més o menys que he comentat. Llavors, diners gastats en beques, diners gastats en projectes de cooperació i diners gastats últimament en el que jo dic els CAPs. Tenim l'enorme sort que hem tingut la cooperació d'alguns metges recentment, incluït especialment potser el Miquel Maria Biernès i la seva senyora, l'Antonieta, que ens respalda també està aquí, amb la seva ajuda i també amb l'ajuda del Col·legi de Metges de Tarragona inicialment, hem pogut muntar un projecte molt al nord de Guatemala, una regió que es diu San Miguel de Atacán, que està relativament prop de la frontera amb Mèxic, i allí durant els últims 2, 3, 4 anys ara hem formulat una sèrie d'iniciatives d'intentar omplir forats on en teoria existeix una seguretat social equivalent, una xarxa de CAPs nacionals allí, però en la realitat estan més que justos. I nosaltres hem entrat allí i amb l'ajut de Miquel Maria, de diversos altres metges del Col·legi de Metges de Tarragona, hem pogut muntar una sèrie fa pensar 4, 5, 6, no. Hem muntat un que ja està autofinanciant i estem en procés de muntar un altre. Uns comentaris que tenim aquí. L'intenció és que el projecte sigui autosuficient. Actualment podem dir que quasi ja ho és. No volem suplir la responsabilitat de l'administració de donar l'assistència pública que li correspon. La nostra és una assistència privada, però intentant que sigui amb un preu absolutament accessible per tots i gratuït per als que no poden pagar-la. Llavors, això és una altra iniciativa que ha anat molt bé aquests últims anys i molta gent han fet molta feina. Altres temes on participem nosaltres amb aquestes finalitats originals que he comentat, fem una sèrie de xerrades a les escoles, instituts per Tarragona, per Reus, per on sigui, per aquí, per diversos pobles més de la província. Durant el curs 2016-17 vam fer 67 xerrades i van escoltar uns 1.500 joves en aquests centres. Temes que nosaltres hem tractat en ordre descendent: persones sense sostre, experiències de viatges al Tercer Món, Àfrica continent marginat, migracions entre països, ètica en la política, un altre món és possible, globalització, consum responsable, violació de drets humans, desigualitat econòmica i injustícia social. Això tots fet per voluntaris dintre del nostre grup. Últimament hem rebut una mica de finançament per part de l'Ajuntament de Tarragona per aquestes iniciatives. Llavors també fem conferències, les conferències d'aquell any que tinc aquí, 2017, sí, les conferències de l'any 2017, Ecologia Integral a Amèrica Llatina, Drets Humans a Hondures, Igualitat de Gènere, que
és l'últim fet per Gabriela Serra, exdiputada del Parlament de Catalunya, si no m'equivoco, ho vam fer aquí a Rius, encara que jo no vaig participar. Una cosa semblant que fem és el que nosaltres anomenem un espai de debat que està obert a tothom. Aquestes conferències que acabo de comentar, dos estaven allí en l'Universitat de Tarragona, no, perdó, un estava en l'Universitat de Tarragona, un estava aquí en el Centre de Lectura, 19 de maig 2017, i l'altre no tinc apuntat. Llavors, un tema semblant és un espai de debat que nosaltres tenim, que està obert a qui vulgui venir, però ho fem una mica internament, on nosaltres, com a membres del comitè, invitem alguna persona per començar un debat entre nosaltres. Els temes que hem tractat, paz i seguretat internacional, estat del procés constituent a Catalunya, present i futur de Xina, Israel passat i present, el futur d'Europa i de la Unió Europea, la crisi política generada per la dictadura en Honduras. Llavors, una mica de tot. A part d'aquests temes, tenim una revista Quetzal, que surt cada 4 mesos, 3 cops a l'any. Aquest és un número especial, és el més recent, finals de l'any passat. Va ser un número especial relacionat amb la beatificació de Monsenyor Romero en octubre de l'any passat en Roma pel Papa. Gemar en parlarà força, per no dir molt més. Normalment tractem temes més generals, temes de drets humans, temes de la relació econòmica entre el primer i el tercer món, temes que veig aquí apuntat que no eren precisament sobre el tema de la beatificació del Monsenyor Romero, temes aquí, el sueño continua, aconseguir un mundo mejor es posible. Més. La qüestió nicaragüense, carta abierta des de la izquierda espanyola, contratació nacional per la democratització de Nicaragua. Això és el número de l'any passat, i en aquest moment estem preparant el número que esperem sortirà abans de Pasqua aquest any. També participem amb el món del comerç just. L'any 2017 vam tenir uns ingressos total de 2.100 euros en comerç just. Una cosa última que voldria remarcar, que no he comentat, és viatges solidaris. Des de l'any 1987, el COR cada estiu organitza viatges solidaris, especialment a Amèrica Central, per donar a conèixer les dures realitats d'una part del Tercer Món. I parlant del 2017, a Nicaragua hi han anat dues joves per compartir la vida de les comunitats eclesiales de base i acompanyar-les en les seves tasques solidàries del dia a dia. Han viscut a les cases dels barris i han menjat i han dormit com un mes de la família. Això és un tema que donem molta importància. La majoria dels participants del nostre comitè en algun moment han participat en aquests viatges, això no, per tota una sèrie de circumstàncies, però la majoria de la gent ho han fet en algun moment i han disfrutat molt, tant com pots disfrutar de temes tan dures com estar allí en aquest món. Però per acabar i per resumir, la nostra intenció, el nostre intent és d'obrir els ulls, abrir els ulls de la gent per aquí, de la realitat, de les injustícies. Potser no he tret lo suficientment la paraula injustícia, però no necessites abrir massa els ulls per veure que les relacions entre el primer món i el tercer món són més que injustes. I encara que no és un tema ni català ni espanyol, em ve present una frase que recordo molt de fa molts anys. Em sembla que és un refrán irlandès on diuen que millor encendre una sola espelma que maldir l'oscuritat. Llavors nosaltres intentem
obrir més d'una espelma, encendre més d'una espelma i no malgastar el temps maldient l'oscuritat. Gràcies. Bé, podríem resumir una mica, en poques paraules, el que ens acaba de dir el nostre amic Jim. Ha fet un resum molt ben fet. Podríem resumir-ho amb dues paraules. És que som pocs, però que som molt actius. Ojalà fossin molts i també actius. Però en el comitè, naturalment, ja ho ha dit ell, tots som voluntaris, però no de presència passiva, sinó l'ambient del comitè és un ambient excel·lent de companyerisme i ens donem compte de que no arribem massa lluny, precisament perquè som pocs i perquè la societat és una situació ben dura la que estem vivint, però treballem amb il·lusió i amb esperança, i això ens anima a seguir perseverant, veritat? Bé, això us ho volia dir com a complement del que ens acaba de dir el Jim. I també, seguint una mica aquest informe de lo que fem nosaltres, voldria recordar-vos que els comitès Escor Romero estan dintre d'una red internacional, comitès Escor Romero, i això també ens anima molt, perquè encara que siguem pocs aquí Reus i Tarragona, sabem que en altres parts d'Espanya i en altres parts d'Amèrica i d'Austràlia, inclús d'Europa, hi ha grups com nosaltres que seguim, diguem-li, amb certa fidelitat, voldríem ser més fidels de lo que som, però ens esforcem per ser fidels a lo que vam aprendre i que ens ha ajudat moltíssim i sens dubte ens seguirà ajudant tot l'esperit de generositat i de solidaritat que va tenir Òscar Romero, veritat? Bé, a mi aquesta segona part em toca, tal com hem quedat, pues parlar una mica d'Òscar Romero. Si esteu aquí és que ja l'heu conegut, l'Òscar Romero, per tant tinc la sensació que en alguns casos hi ha algun membre molt actiu del comitè que està sentat i escoltant, que també podria estar aquí parlant, però bueno, Salvador, podries venir aquí també a parlar una mica, no? I no quedar-te aquí assentat, però bueno, les coses són com són i un altre dia ja us parlarà. Bé, pues, a veure, què és el que impressiona d'Òscar Romero? Pues una cosa molt clara, novedosa, potser no massa freqüent. Aquest bon senyor era un bon senyor, sens dubte. Era un home creient, era un bisbe, veritat? Però era molt, molt tancat, molt conservador. I perquè era tancat, perquè era més aviat així piadós, cosa que no està malament ser piadós, però si és massa piadós i després no tens capacitat de dialogar amb el món, et quedes molt reduït, veritat? Pues era un home molt piadós, amb poca capacitat de relació fora d'ell, veritat? I això, què és el que va aconseguir? Sense voler, però ho va aconseguir. Va aconseguir que el fessin bisbe i arcabisbe del Salvador. Per què? Per una raó molt senzilla. Perquè el Salvador, que no és l'únic país que succeeix això, l'Església estava, i ara, gràcies a Déu, no tant, però Déu n'hi dret encara, el Salvador, molt unida amb el poder. Amb el poder polític i amb el poder econòmic. Llavors, quan va arribar un moment que es tenia que nombrar un arquebisbe nou al Salvador, la dreta, diguem-li, els que tenien el poder econòmic i polític, es van moure amb bastanta agilitat per entrar en contacte amb el Vaticà i per pressionar, cosa que és normal, que la gent que té poder sempre vol pressionar per treure els beneficis que a ells els interessa, van pressionar perquè fos nombrat Òscar Romero arquebisbe del Salvador. I va ser un motiu de gran alegria i de gran satisfacció quan la dreta es va donar compte que Roma accedia a les peticions que ells volien. I ells volien, buscaven un home bo, però que fos realment no massa dinàmic, que fos una persona, diguem-li així, per entendre'ns una mica, una persona de dretes, una persona que no posés masses dificultats a la línia del capitalisme, que era el sistema econòmic, que és el que s'imposava al Salvador i a altres països del món, evidentment, però estem parlant del Salvador. Ells van estar molt contents perquè van dir: hem escollit el que volíem escollir. Bé, va ser una
moment d'una certa perplexitat. La gent del poder econòmic i polític quedava molt contents, però va ser com un gerro d'aigua freda pels joves sacerdots que volien una església més oberta, més en consonància amb, diria jo, amb l'esperit de l'Evangeli, d'opció pels pobres. I ens consta de que els sacerdots joves van quedar molt decebuts i van dir: "Macachis, ens ha nombrat aquesta persona, poca cosa farem cap al futur." Però circumstàncies de la vida, potser per Déu vol les coses, veritat, aquest bon senyor quan es va trobar amb la realitat que ell desconeixia, curiosament, fins aleshores era simplement un professor de teologia en el seminari, perquè siguessin els seminaristes pues, piadosos, veritat, i perquè siguessin bones persones, però desconeixia la realitat del seu propi poble, perquè Òscar Romero era salvadoreny. Però quan el van fer bisbe, com era bona persona, es va sentir responsable d'entrar en contacte amb els seus feligresos, cosa que no havien fet, perquè com era professor del seminari, doncs, donant classes amb això ja quedava tot cobert, veritat? I ell va començar a visitar doncs, els camperols del Salvador. El Salvador no és, ni ho era, ni ho és, i ni en el futur tampoc crec que ho sigui, un país industrialitzat. Era un país, com tota Amèrica Llatina, el que prevaleix, evidentment, és l'agricultura. I amb el contacte amb la gent, amb els camperols, és quan ell va anar canviant. Va anar canviant d'actitud. Es va donar compte d'una cosa que ell no s'havia donat compte fins aleshores, que els camperols passaven fam. Els camperols passaven fam. I ell ho diu: "Per mi va ser un gran descobriment saber que compatriotes meus, jo al seminari podia menjar bé, podia tenir tot el que necessitava, amb certa austeritat, sens dubte, potser, cap luxe, però tenia totes les necessitats cobertes", i va descobrir que els camperols, que era la major part, repeteixo, de la població, la passava molt malament. I aquí va començar el canvi d'Òscar Romero. I en 3 anys, des de l'any 77 fins a l'any 80, el 24 de març va ser assassinat, ell va donar un canvi absolutament radical i sorpresiu, en gran disgust d'aquells que havien tingut l'alegria de que el nombressin pensant que seria un home que no es ficaria amb la dinàmica de l'estructura social, i aquests van tenir una gran decepció, i els que havien tingut una decepció al començament van tenir una gran alegria, en veritat. Quin era el context en el que es movia Òscar Romero en el moment que ell va assumir la responsabilitat? Doncs mireu, algunes dades, ja sé que molts de vosaltres ho sabeu, però permeteu-me que us les recordi. Salvador, la República del Salvador és la república més petita de Centroamèrica, veritat? Té 21.500 quilòmetres quadrats. Guatemala és més gran que El Salvador i Nicaragua també més gran, veritat? Quan Òscar Romero va viure, diguem, aquells anys del 1970-80, El Salvador tenia uns 6 milions d'habitants, i el 80% d'aquests 6 milions d'habitants eren camperols. Va tenir una guerra que va durar 12 anys. Imagineu que en un país de 6 milions d'habitants, algú més de 6 milions d'habitants, van morir 75.000 morts, assassinats. Una guerra duríssima, veritat. Podeu imaginar-vos, per tant, la situació de destrucció, de desmoralització en què es trobava el país quan ell va tenir que assumir aquesta responsabilitat de ser arquebisbe de la capital. Naturalment, ell hagués pogut fer una mica com que no s'enterava massa del que passava, però al contrari, va assumir molt directament aquest repte de dir: "Jo sóc el pastor, sóc el responsable d'aquesta església, vosaltres sou creients", perquè El Salvador majoritàriament és l'Església Catòlica, encara que hi ha també altres confessions religioses de protestants. Ell se sentia obligat moralment de defensar els drets d'aquests camperols, 85% de pobresa.
Sembla ser, segons les xifres, que no són del tot exactes, hi ha unes 15 a 20 famílies que tenen la propietat de totes les terres del Salvador, i una petit tros, diguem-ne, de terra quedaran, diguem-ne, per la gran majoria dels camperols. Per tant, es veia que hi havia una desigualtat total, no? Bueno, ell va començar a dir en veu alta el que ell estava veient, i es diu, i és veritat, no són aquestes coses que es diuen enfàticament i s'exageren, no, sembla que era una realitat, de que quan ell predicava el diumenge es notava al carrer, hi havia menys circulació i tothom estava pendent. En aquell temps no tenien encara la televisió al Salvador, la gent estava pendent de lo que deia el bisbe per la ràdio en l'Eucaristia, en el que diem la homilia de la missa. Quan ell celebrava missa hi havia molt silenci en el país, perquè en cada Eucaristia deia clar i català, utilitzem aquesta paraula tan nostra, clar i català, el que estava passant. I ho dia amb un to pues, molt serè, però molt clar. I deien, ahir van morir assassinats tantes persones, i explicava on havien mort i qui les havia matat. I això realment va ser també una cosa sorpresiva pel poble, perquè no estaven acostumats a tenir un pastor, un bisbe, que parlés tan clar i tan directe. I naturalment va ser un moment de gran eufòria per la classe treballadora, no industrial, sinó del camp, i va enfrontar Òscar Romero amb tot el poder econòmic i polític, i es va passar al costat de la defensa dels drets dels pobres. I aquí és el que jo dic, i ho dic amb una certa, ja ho comprendreu amb el sentit que ho dic, va prendre una mala decisió, perquè si no hagués defensat els drets dels pobres no hagués mort. Però ell va ser fidel a el que Déu els demanava, li demanava, i va donar la cara a favor dels pobres. I el resultat de la seva mort és conseqüència d'aquesta opció pels pobres, que no és l'únic persona que ha fet una opció pels pobres i ha perdut la vida. Podríem recordar en temps passats el mateix Gandhi, Luther King, aquests grans personatges, o simplement persones que nosaltres no coneixem ni coneixerem mai el seu nom, que també van donar la vida per defensar els drets dels pobres. Però està clar, Òscar Romero era l'arquebisbe, era una figura qualificada, significativa, això va tenir un pes especialment important i va capgirar tota la situació de la vida de Sant Salvador. Sabem clarament qui va ser l'inductor, diguem, ideològic de l'assassinat d'Òscar Romero. Era un militar, és Dawinson, ja mort, va morir de càncer, i s'està esbrinant, se sap més o menys quins són els executors. Alguns d'ells van marxar als Estats Units i encara no se'ls ha acabat de poder demanar-li responsabilitats, però realment va haver tota la dreta política i militar també, perquè jo us he parlat fins ara de l'economia i de la política, però caldria afegir que en aquests països tenen molta importància també el poder militar. Els tres poders estaven en mans de la dreta i el poble estava ben dominat. Però, bueno, Òscar Romero va fer una cosa que va ser sorpresiva, i això pues, va crear pues, moltes enemistats cap amb ell, ho tenim que dir, no solament els polítics i els economistes, ells van tenir que enfrontar amb el que nosaltres diem, amb una nomenclatura que vosaltres o molts de vosaltres sabeu, es va tenir que enfrontar amb la conferència episcopal del seu país. Ja sabeu que tots els bisbes de cada país es reuneixen amb el que se'n diu conferència episcopal, que són els responsables de marcar la línia d'actuació dintre del país. Ell es va trobar sol. És dur dir-ho, però no és exagerat, perquè és efectivament va tenir-se que enfrontar amb altres companys seus bisbes, perquè eren partidaris de seguir la tradició que sempre havia tingut la conferència episcopal salvadorenya, de no enfrontar-se amb el poder. Més encara, una altra afirmació més trista, diguem-li,
en una de les visites que l'arquebisbe va fer al Vaticà amb el papa Joan Pau II, el papa Joan II no el va acceptar i li va dir: usted lo que tiene que hacer es estar en buenas relaciones con los que manden en el país. Això li va doldre enormement a Òscar Romero i va marxar d'aquesta entrevista del papa molt, molt trist, perquè em deia: jo volia descansar-me, volia desafogar, vull dir, parlar amb sinceritat amb el papa, i m'he trobat amb un papa que se m'ha tancat en banda. I m'aconsellaven precisament a fer el que ell no volia fer. El que ell va voler fer és separar-se, diguem-li, del poder econòmic i polític, i el papa li demanava que no ho fes. Per tant, es va trobar enfrontat amb tota aquesta classe, diguem-li, poderosa del seu país, i es va trobar amb que els pobres són els que l'escoltaven i els que l'ajudaven. Hi va haver un factor molt determinant d'aquest canvi del que jo estic parlant ara, d'un company meu que jo el vaig conèixer, un jesuïta, Rutilio Grande, un home que realment havia assumit això que també vosaltres, sens dubte, m'heu sentit a parlar, i no solament a parlar, si algú de vosaltres haureu llegit algun llibre, de la teologia de l'alliberament. Bé, aquest company meu, Rutilio Grande, doncs vivia en un poble amb una opció cap als pobres d'una forma claríssima, fidel a l'Evangeli, i ell, l'arquebisbe, no se sap exactament per què, era molt amic d'ell, li feia molt de cas, i un dia es va enterar, li van comunicar: acaba de ser assassinado Rutilio Grande. Aquest fet concret amb l'arquebisbe li va acabar de fer el pes per dedicar-se ja d'una forma molt exclusiva i molt clara a favor dels pobres. Ell va dir: un home de tan bona persona com és Rutilio Grande, que l'hagin assassinat vol dir que el sistema que en el país no funciona. I va ser quan Òscar Romero encara va anar radicalitzant la seva postura en oposició amb el poder fàctic de Salvador, i amb una afirmació que la va complir, que mai més aniria a cap acte programat pels poders econòmics i polítics dels països. Es veu que abans, bueno, l'arquebisbe, com també havia passat en temps de Franco, naturalment, que realment els bisbes anaven a costat del Franco sempre, no? Pues es veu que en aquell moment també, en temps anteriors a Òscar Romero, pues els bisbes estaven sempre molt en connivència amb el poder. I ell va dir oficialment de que no es faria present mai, i ho va complir perfectament. Des de llavors va tenir una relació amb molta tensió. El Salvador, a més d'aquesta dificultat interna d'oposició, un sistema capitalista claríssim, no? Vivia, i també això té bastanta actualitat, pues, el Salvador recolzat pels Estats Units. Aleshores, el president dels Estats Units era Carter, president Carter, suposo que tots nosaltres se'ns sona, no? No el coneixem personalment, ni ganes d'haver-lo conegut, però bueno, sabíem que existia un president als Estats Units en temps d'Òscar Romero, i va escriure una carta preciosa, diguem-li, dirigida al president Carter, que fessin el favor. Resulta que durant molt de temps Estats Units estava pagant $1 milió diaris a l'exèrcit. En total va donar als Estats Units 45.000 milions de dòlars per enfortir l'exèrcit i per mantenir l'estat quo que havien tingut sempre els que tenien el poder econòmic i polític del país. Per tant, va ser un home valent. Sembla ser, per els testimonis que hem sentit, i són testimonis ben segurs, era un home tímid. En privat era un home tímid, però quan parlava tenia una força. Jo tenim al comitè, i potser alguns de vosaltres també, gravades les homilies, algunes de les homilies seves. I quan parlava ell davant del poble, dintre de la catedral, parlava amb una contundència i amb una autoritat molt diferent de quan es trobava sol parlant amb la gent. Era un home tímid, però quan se sentia responsable va tenir una força
jo us acabo de recordar que quan ell parlava hi havia un silenci, diguem-li així, no? En tot el país, a veure què deia l'arquebisbe. Per tant, la figura d'aquest home ha sigut una figura molt interessant, perquè ens donem compte de que les coses no s'aprenen solament a la universitat, ni s'aprenen solament en els llibres, també. No tenim que menysprear l'aspecte formatiu que té la universitat, ni menysprear el valor de la lectura dels llibres. Ell va dir que havia après dels pobres. Los pobres me han hecho ser cristiano. Los pobres me han hecho descubrir la figura de Jesús, que jo ja sabia en teoria, perquè naturalment tot sacerdot tenim que estudiar teologia, però una cosa és llegir, assistir a classes de teologia, i una altra cosa és veure la realitat que ell va viure i que va ser el poble senzill el que va ser el mestre seu. I això ho ha dit diverses vegades en les seves homilies. Per tant, realment és bonic veure una persona com és capaç de canviar, perquè la realitat li fa canviar a ser més positiu. Es hagués pogut quedar dintre del palau episcopal, amb relacions amb els que tenien el poder econòmic i polític, molt ben tractat, molt ben respectat, però realment en contra del poble. Per tant, ell va fer una conversió, és el cas més notable, i d'alguna forma, i em permeteu que us faci un incís, d'una forma no és tan descarada com la d'Oscar Romero, la del nostre papa Francesc. Jo com a jesuïta puc dir-vos que abans de ser papa i abans de ser cardenal de Buenos Aires, el papa Francesc, abans de conèixer les barriades perifèriques de la gran capital de Buenos Aires, era un home molt, molt conservador també. Però va ser en contacte amb la realitat el que la realitat li va fer canviar. No tan radicalment, diguem-li, com li va fer canviar amb l'Oscar Romero, però és interessant. Quan un va de bona voluntat, com hi anava Oscar Romero i naturalment també el papa Francesc i altres moltes persones, lògicament, quan es va amb bona voluntat et deixes impactar, et deixes influir per la realitat que et rodeja. I Oscar, el papa Francesc, ja veieu que és un home molt progressista, molt obert, però no ho era tant, naturalment, quan era cardenal de Buenos Aires i abans de conèixer directament pues, els barris de Buenos Aires, ja sabeu, per altra banda, que quan era cardenal ell es feia el dinar cada dia a casa seva. Per tant, però va ser un canvi a través de l'experiència dels pobres de les barriades de Buenos Aires. I això, i molt més accentuat, es troba exactament amb la figura d'Oscar Romero. És un home conservador i bo, perquè era bo, però més aviat de dretes, diguem-li així, la realitat li va fer recapacitar i va dir, no, si jo sóc cristià, jo tinc de defensar els pobres perquè són els menys preats. I s'ho va prendre tan en sèrio que amb 3 anys d'arquebisbe, del 77 fins al 80, realment es va guanyar moltes enemistats, lògicament, tots aquests que jo us acabo de dir, però es va guanyar totes les amistats del poble. I jo, realment, mi pueblo me ha enseñado. Jo ressuscitaré mi pueblo. I feia com un cert profetisme de dir, quan jo mori, el poble se'n recordarà de mi. Es veu que era una idea que la tenia en el subconscient, que és el que ell aspirava, quan jo mori, se'n recordaran de mi, perquè va ser capaç de donar la vida pels pobres. Aquesta seria una mica, a grans trets, el que us volia dir a vosaltres d'Oscar Romero. Jo, ara per acabar, perquè m'he allargat més, us voldria llegir uns breus textos seus, perquè vegueu l'estil seu. És un estil molt clar, molt senzill, molt directe, gens agressiu, diguem-ne, en la forma de dir-ho. Sempre ho deia amb una certa bonomia, amb certa tranquil·litat, però realment posen els textos d'Oscar Romero, són textos que són modèlics, perquè sabia ell que aquests textos podien ferir a la classe poderosa i li podien venir les conseqüències que efectivament li van donar. Hi ha un text que ara us el llegiré, molt, molt breu però molt significatiu, que va ser un text que tothom, els que el coneixien, va dir aquest sí que s'ha jugat la mort ja. I el dia següent, efectivament, el van assassinar.
us llegiré aquest text. Per alguns de vosaltres potser serà la primera vegada que l'escoltareu, però per altres, perdoneu-me, l'haureu sentit, però val la pena perquè és d'aquests textos. Realment veus la valentia d'un home que és capaç de dir el que va dir. Yo quisiera hacer un llamamiento muy especial a los hombres del ejército y en concreto a las bases de la Guardia Nacional, de la policía, de los cuarteles. Hermanos, son de nuestro mismo pueblo, matan ustedes a sus mismos hermanos campesinos, perquè els soldats naturalment eren camperols. I ante una orden de matar de un hombre debe prevalecer la ley de Dios que dice no matar. Ningún soldado está obligado a obedecer una orden contra la ley de Dios, una ley inmoral. Nadie tiene que cumplirla. Ya es tiempo de que recuperen su conciencia y obedezcan antes a su conciencia que la orden del pecado. La Iglesia defensora de los derechos de Dios, de la ley de Dios, de la dignidad humana, de la persona, no puede quedarse callada ante tanta abominación. Queremos que el gobierno tome en serio que de nada sirven las reformas si son teñidas con tanta sangre. En nombre de Dios, pues, y eso es realmente impactante, y en nombre de este sufrido pueblo, cuyos lamentos suben hasta el cielo cada día más tumultuosas, les suplico, les ruego, les ordeno, en nombre de Dios, que cese la represión. Aquestes paraules van tenir la conseqüència de que el dia següent el van assassinar. I hi ha constància de que després d'aquestes paraules alguns amics seus li van dir: me parece que has dicho demasiado porque te jugarás la vida. I efectivament, aquests amics seus van ser una mica com una mica de profetes d'un dia d'anticipació. Te van a quitar la vida i efectivament li van treure la vida. Bé, vull acabar perquè seria interessant que pogués haver una mica de diàleg, però algunes idees també del seu esperit, per exemple, del tema de diàleg, que té bastanta una casualitat, bastanta actualitat amb el temps que vivim aquí a Catalunya. Perquè què diu ell del diàleg? Si las dos partes de un conflicto van a defender sus posiciones, solamente saldrán como han entrado. Bueno, pues expliquemos también aquí Cataluña, por ejemplo. Yo quisiera decirles que todo esto son síntomas de una crisis y de una injusticia estructural en nuestro país. La paraula estructural és important perquè en aquell temps nosaltres potser ja estem més acostumats a parlar de l'estructura de la societat, no? Però es veu que des de, en aquell temps ningú havia parlat de l'estructura. Semblava que l'estructura social capitalista era la intocable i la indiscutible i fora del capitalisme no hi havia cap altra solució, no? Ell va començar a introduir aquesta paraula estructural, que és realment una paraula que va venir de la teologia de l'alliberament i des de l'anàlisi econòmic i polític de l'esquerra, de la societat d'esquerra, evidentment és una paraula que s'utilitza amb molta normalitat, no? Però ell va ser, diuen, dels primers de l'Església que van utilitzar aquesta paraula estructural, i el que ell aspirava, lògicament, és canviar l'estructura del país. No solament fer almoines, que això la gent de dreta, el de fer almoines encara ho accepten, però canviar l'estructura, això ja era molt més difícil, i ell va utilitzar aquestes paraules, veritat? Té una injustícia estructural en nuestro país. Las cosas no se pueden arreglar con represiones, con violencias. Es necesario profundizar en un diálogo que verdaderamente sea diálogo, no monólogo en defensa de un solo modo de pensar, sino diálogo con el cual se va
dispuesto a buscar la verdad y a deponer actitudes por más queridas que parezcan. Si no es así, no podremos salir de esas raíces de donde brotan tantas cosas desagradables. Bueno, interessantíssim, per tant, quan parla del diàleg i parla de les estructures. Del tema de la justícia, es podria llegir molt més coses, que se haga justícia, que no se queden tantos crímenes manchando a la patria, al ejército, que se reconozca quiénes son los criminales y que se dé justa indemnización a las familias que quedan desamparados. Estas desigualdades injustas, estas masas de miseria, utilizo una expresión bien fuerte, ¿no? Esas masas de miseria que claman al cielo son un antisigno de nuestro cristianismo. Es curioso que no solamente criticaban, digamos, a la sociedad con todas las injusticias que se derivaban de la forma de actuar, sino son fa una autocrítica con los mismos cristianos, que la mateixa Iglesia. Això certament va ser una persona una mica novedosa, perquè moltes vegades la gent de bona voluntat que som creients ens fa por de dir que les coses que funcionen dintre de l'Iglesia, algunes d'elles no funcionen, no? Ens callem. Ell realment va tenir la valentia de que no solament era l'estructura de la societat que tenia que canviar, sinó que també l'estructura de l'Iglesia amb algunes coses tenim que millorar. Bueno, a veure... Sobre la qüestió d'opció pels pobres, us vull llegir un paràgraf prou interessant. Y me alegro que nuestra iglesia sea perseguida preferentemente por su opción preferencial por los pobres. I això ho deia, es veu que ho deia bastanta freqüència. Si amb tanta gent que us he dit abans que van morir 75.000 salvadorenys amb la guerra, no que és mort cap cristià o cap sacerdot, això seria una senyal sospitosa que l'Església no es compromet amb el pobre. Per això diu aquesta frase ben bonica. I me alegro que nuestra iglesia sea perseguida preferentemente por su opción preferencial por los pobres, por tratarse de encarnarse en el interés de los pobres y decir a todo el pueblo, gobernantes ricos y poderosos, si no se hacen pobres, si no se interesan por la pobreza de nuestro pueblo, como si fuera su propia familia, no podrían salvar la sociedad. Frase realmente bien impresionante. Pero yo portaba mis textos seus para leer, pero como no ha pasado el tiempo, me parece que ya os he cansado prou. Y ahora sí que os donaré, bueno, todo el tiempo que vulgueu. Si voleu fer alguna pregunta, pues podemos hacer un poco de diálogo, ¿verdad? Bien, ya lo saben, teniu la paraula, qui vulgui fer alguna pregunta. No, jo si vol començar, potser el pare Llucuria, que va ser l'assassinat, va ser posterior. Posterior. Va ser l'assassinat de 7 companys meus, que els coneixia tots, perquè hi havia estat diverses vegades al Salvador. En aquests països centroamericans m'he familiaritzat bastant, en Salvador, Nicaragua, Honduras i Guatemala, no? I els coneixia tots. Bueno, els va passar exactament el mateix, que no van quedar en silenci, sinó que van seguir batallant, i Llucuria era el rector de la Universitat de la UCA, Universitat Centroamericana, i ell va dir que la universitat, el millor favor que podrien fer ells a la societat a la que vivien és conscienciar en els joves, en els universitaris, diguem-li, de la realitat que ells, els universitaris, tenien que viure. Era conscient de que era una universitat en què hi anava gent, perquè era una universitat que funcionava bé, veritat, gent rica, no? Però ell, certament, cada setmana, tots els divendres per la tarda, pues feia una declaració de principis analitzant tot el que havia passat aquella setmana davant dels universitaris, no? I això, amb ell i amb els seus companys li van guanyar també la mort i l'assassinat, certament. Gràcies. Hi ha alguna pregunta? Bueno, hi ha ningú que vulgui tenir cap curiositat? Bueno, jo com tinc curiositat, doncs tampoc ho vull estar, si no us sembla malament. No, tens. A veure, no és de
no és de sobre Sant Salvador, però una de les notícies bones en aquest món pervers, que per mi ho ha estat l'elecció de López Obrador a Mèxic. I llavors jo sóc de la teoria de que la República de Mèxic, la República Federal de Mèxic, ja des de l'origen amb el Juárez i després doncs, en tot el procés, no? Fins a arribar a Cárdenas, etc., i fins a derivar amb el Partit de la Revolució Institucionalitzada, era un el vector, podríem dir que era maçònic. I per això s'expliquen doncs, els enfrontaments con Calles, les guerres cristeres, etc., i semblava que el món catòlic s'havia refugiat en una opció conservadora com seria el PAN. I llavors doncs, fins i tot la decisió que va tindre el PRI del Cárdenas, el Cuauhtémoc, doncs, bueno, un pare també era francmaçó, etc. Llavors el López Obrador és una visió que jo potser m'he fet o és certa, sembla que vingui d'una tradició cristiana, una mica d'aquest cristianisme estil d'esquerres, o és una apreciació o hi ha alguna cosa, és a dir, és una tercera via que potser trenca aquesta dicotomia que tenia la societat mexicana, o és una apreciació que m'he fet una mica peregrina, no ho sé si ho coneixeu. La veritat és que de Mèxic no conec massa, si he sentit a parlar d'ell, veurem la seva política. Entre a mi una qüestió que em preocupa bastant, i l'he dit en diverses ocasions, és que moltes vegades el que diem no està en concordància amb el que fem. I moltes vegades pensem una cosa, diem una cosa i després fem una altra diferent, no? Ara ha sortit no fa uns dies una entrevista a La Vanguardia i subratllo aquesta, quan em van preguntar els hi vaig dir, jo ja no m'enfio de les paraules, jo ja m'enfio dels fets, Vull dir, els deia amb el periodista que em feia l'entrevista, jo no sóc anarquista, jo crec en els polítics. Els polítics tenen una tasca molt important, però m'interessa saber aquest polític què és el que pensa, què és el que diu i què és el que fa. Per tant, l'important és veure el que fa la gent, perquè paraules boniques pues, tothom les podem dir, sobretot la gent que té una certa cultura té facilitat d'expressar-se, no? Però tenim que veure aquestes paraules si tenen una correspondència amb els fets concrets d'aquesta persona, no? Per tant, el de Mèxic, jo no sé si el que ell tu suggereixes, que sembla que obre una certa esperança a una situació millor, veurem els fets de cada dia. Així, si això sembla ser que és una persona de conviccions religioses com a cristià, sembla ser, pel que els senyals canvia, i clar, doncs trenca amb la tradició una mica del PRI, el Partit Revolucionari Institucionalitzat, que bueno, sempre ha sigut històric a Mèxic aquest fenomen. Bé, gràcies, eh? Si no hi ha cap pregunta, com tenia diverses coses sí que llegir, dos paràgrafs molt curts sobre la fidelitat al poble, perquè veieu com ell pensava. Quiero asegurarles a ustedes y les pido oraciones para ser fiel a esta promesa, que no abandonaré a mi pueblo, sino que correré con él todos los riesgos que mi ministerio me exige. Corre los riesgos de ser asesinat com va ser asesinat molts camperols. I acabo realment amb aquesta última lectura. Un bienestar personal, una seguridad de mi vida, no me interesa, mientras que en mi pueblo haya un sistema económico, social y político que tiende cada vez más a abrir estas diferencias sociales que hay en nuestra sociedad salvadoreña. Bueno, y si no hi ha més preguntes, pues, és l'hora, em sembla. Doncs molt bé, sí, és l'hora, eh? I ha estat molt interessant, molt agraïts que hagin assistit, i després, no abans de marxar, recordar que el proper dimarts 26 de febrer, a la mateixa hora i en aquesta sala, hi haurà la conferència Guatemala, que abans m'he equivocat una mica, Guatemala, una altra realitat, a càrrec de Carlos Mendoza, membre de l'ONG sí, Humanitas Guatemala, investigador de la violència d'obediència a l'armada a l'Amèrica Central. Estan convocats i fem un aplaudiment perquè ha estat molt atractiva i interessant. Gràcies.